la Comissió de la Ceràmica, que ha confiat en Pedro Abad novament per a tindre la foguera del 2012, i això pràcticament és garantia d'èxit. Abans, María José ensenyava algunes de les figures que a mi em semblaven que intuïen un poc el gran artista Gastón Castelló, no? Una foguera clàssica. És que ell és molt estil alacantí. Pedro Abad és molt estil alacantí i la prova la tenim així ara. Una de les fogueres és una de les coses que té és que te fa estudiar, i en aquest cas m'ha fet estudiar mitologia grega i repassar la 11a prova d'Hèrcules, que és el que vol representar en este jardí de les Hespèrides. Ja sabeu que el van obligar a furtar les pomes daurades de la immortalitat i que les Hespèrides es transformaven en arbre perquè furtava les pomes. Doncs així tens aquesta Hespèride que està transformant-se en arbre. El pressupost és més ajustat enguany, són 53.000 euros totes les fogueres d'especial, però per volum esta no serà, ja s'intuïx, encara que s'ha de recomposar, i estarà coronada, són 20 metres d'alt per una base de 25. Així tenim la maqueta per a que se veu una idea global, estarà coronada per 12 nenúfars de 3 metres de diàmetre cadascú. Però jo vull pescar a veure si el trobem per així a Pedro Abad, per a que ens digues, Laura. Però que estem veient tot molt blanc, no? Això està una miqueta cru encara. Però saps què passa? Que Pedro Abad ara es dedica exclusivament a fer fogueres. Ell abans ho compatibilitzava en un altre treball, amb la qual cosa està més que confiat, perquè ara és 100% dedicació a les fogueres, Pedro. Sí, claro que sí. Ahora estoy todos los días, a todas horas. Y ahora es como si fuera sobrado. ¿Vas sobrado? ¿Te sobra tiempo? No creas, sí, siempre metes más trabajo del que tienes que meter. Claro, claro que sí. Conta'ns un poc la relació que tu li has vist a la 11a prova d'Hèrcules en Alacant. Bueno, hay una relación que está ahí, han habido estudiosos en los cuales aparece la Plaza de los Luceros y relacionan la Plaza de los Luceros con el Jardín de las Hespérides. De por sí la Plaza de los Luceros tiene detalles como la cabeza del león, tiene el dragón alado y tiene 4 ninfas que rodean lo que es la Plaza de los Luceros. Creo que Banyuls en aquel día se inspiró, pensamos, no yo, sino los entendidos, que se inspiró en el Jardín de les Hespèrides. Un jardí al qual s'entra per aquesta part que estem ensenyant, dic jo, no? Que representem també la comunitat valenciana global. Sí, representamos lo que es Valencia, Castellón y Alicante, y es el Jardín del Paraíso, la entrada del Paraíso, el Jardín de la Inmortalidad. A mi m'agradaria que anàrem passant per a descobrir, Laura, perquè l'estil de Pedro Abad és molt marcat. Jo ahir no veig ni nots, el que veig són escultures i podem veure personatges que són fàcils d'identificar. Si jo te dic torero alacantí, igual ho dius fàcil, l'endevines fàcil, perquè és jove. No sé si el vegueu perquè el pillem així que està molt alt, però així tenim a José Mari Manzanares. Manzanares, personatges de l'actualitat alacantina. Sí, claro que sí, es José Mari, ahí con su toreo, con sus duendes, con su toro, con su toro indultado de Sevilla, de su feria de Sevilla, y con toda la gente que le acompaña en la Plaza de Toros. Y a revalidar. Tú el primer premio especial, a ver si puede ser. Intentaremos revalidarlo y con la ilusión de la comisión y la ilusión mía y de toda mi gente, está claro. Bueno, a mi m'agradaria continuar repassant. Així tenim al president de l'Hèrcules, al president del Mar Alicante, del Lucentum, per a que vegues la realitat, el realisme que tenen les seues escultures, i per al final no m'agradaria deixar-me a este personatge que és molt nostre, que és molt fàcil d'identificar perquè el tinc al costat de la barrera i no me digueu que no està clavadíssim. És que està molt clavat. Tenim ganes ja de que avance la faena. Sí, tenim ganes ja de que Pedro avance la faena a la pinta i veure com queda. Més que una foguera, jo diria que és una escultura, la de que enguany tindrà la Comissió de la Ceràmica. Moltes gràcies, Maríajo. Pues res, a veure d'ací poc acabar d'enllestir del tot la foguera.